far oest de Catalunya. Serra de Montrebei, güey. No, Serra del Montsec, Congost de Montrebei. Això no és res, no? És allò, no? La paret d'Aragó. Bueno, no, allò és la paret d'Aragó i ara ja veurem, començarem a veure les primeres parets de la paret de Catalunya. D'Aragón. I ara ja enfilem cap a la feixa, sí. Per agafar el peu de via de la... no sé què, del sueño, no? Mar del sueño. La via del tronco. De començar la via del Tronco, aquí a Terradets, en un dia una mica ennuboladet. Agafem els estreps per si hem de fer una pedalada, no? Oi? Esperem. Estem iniciant el tercer llarg, una placa de 6A. Molt llarg, de 60 metres, per arribar a la Ramon Pont. Un pas de 6A de la placa. Per sort hi havia un pont de roca. Acabem d'iniciar el cinquè llarg. Una travessia amb molt d'ambientillo. Perquè no es pot protegir. I veieu aquí l'ambient que tenim. Bueno, doncs aquí el Guarapito in action. Abans de fer un 6A una mica desplomat, el 6A llarg, em queden amb aquest 3 per sortir per dalt. Fent servir de tecnologia, eh, Guarapito? Tecnologia, tio. Jo he sigut forjat amb ferro calent. Què, com ho veus? Epa. Molt bé, Guarapito. Traiem un rojito. Molt bé. Estem iniciant ara ja el 7è llarg. Que és un diedre de quinto i a dalt una mica de quinto superior. Estem fent l'últim llarg, una bavaresa de 6A plus, que està resolent amb gràcia el company Boi. Molt bé, hem arribat a dalt! Dalt de la via! Estem a dalt de Montrebei,
la satisfacció d'haver passat un dia aquí a la vertical. M'ho he passat molt bé, jo almenys m'ho he passat molt bé. Això és el que compta. Satisfacció en total. Buah, estem a dalt de Montrevell, o sigui, fixeu-vos quina tàpia hi ha aquí. Joder, tio, quina tàpia! Tio, hi ha un abat al fondo. Què més es pot donar a la vida?